persones i personetes. Tornem a estar a la edició especial de Setmana Santa de Manualitats de l'Espai Jovequese. Avui el que farem serà torretes d'aigua amb ampolles de plàstic. Necessitarem una ampolla d'aigua buida i a poder ser seca, pintures, un recipient per a les pintures, pinzells, un permanent fi, el meu és de color negre, unes tisores, un got o dos amb aigua per a netejar els pinzells, un llapis i un full en blanc. Primerament, necessitarem fer una plantilla. Jo he utilitzat paper reciclat i aquesta plantilla servirà per a que fem la forma que nosaltres vulguem a la nostra torreta. Per tant, un cop tinguem la plantilla, l'hem de marcar. Jo el que utilitzaré per marcar-ho és un permanent, ja que d'aquesta manera no es mourà la marca i serà més fàcil poder-ho fer. Ja veureu que és més fàcil del que sembla, ja que l'únic que hem de marcar no es veu massa bé. L'únic que hem de marcar són les orelletes o la forma de dalt del cap del nostre animaló o forma que vulguem fer. Què farem ara? Ara sí, ara podem ja retallar, ja que tenim la marca feta. Tota l'altra part ho farem en recte, perquè així sigui més fàcil. Un cop tinguem les nostres orelletes tallades, hem de pintar el nostre bol de plàstic. Per això, què farem? Necessitarem el pinzell gran, si en teniu, si no, un poquet més de paciència i amb el petit ho aneu fent, i jo faré la meva capa de pintura blanca. No ho he dit abans, però és millor que poseu un tros de paper de diari perquè així es pugui assecar. Igualment, ja veureu que us quedarà el seu plàstic un poc agrietat. El que haurem de fer en aquest cas, perquè la pintura sigui més uniforme, serà dues o possiblement tres passades. Un cop tinguem el nostre bol sec, haurem de tornar a agafar la plantilla per marcar el contorn. D'aquesta manera sabrem per on pintar. Jo en aquest moment no agafo el permanent per no utilitzar-lo per sobre de la pintura, però sí que podem utilitzar un llapis. Un cop tinguem el contorn fet, de manera molt suau, procedirem a fer la marca del contorn amb color negre i amb un pinzell, aquest cop més fi, i després pintarem els ulls, la boca i totes les parts que tingui el nostre animaló. Un cop tenim la formeta, volia fer la cara d'un gosset, podem decorar també un poc tot l'altre bol de la nostra torreta. Fer coret és molt fàcil, de qualsevol color. Solament s'ha de fer una ratlla així,
i un altre vertical. A veure si es veurà millor. I també amb un altre color, amb el groc, per exemple, es poden fer estrelletes també de forma molt senzilla. Una ratlla, com si fos forma de creu. I així acaba de decorar tot el bol. Un cop la nostra torreta és acabada i decorada, la deixarem assecar i podem ja introduir el que vulguem. Jo en aquest cas el que faria seria ficar-li un poc de cotó a la torreta i posar un cigró natural. D'aquesta manera el cigronet anirà creixent i tindrem la nostra planteta dins de casa. A no ser que tingueu alguna altra planta i la vulgueu transplantar a la torreta nova, amb un poc de terra i la planta que tingueu per casa. Una altra manera que hi ha, que també és molt divertida, és utilitzar el coll de la botella per ficar aquí el cotonet amb el cigronet o la terra amb la planteta que tinguem per casa i l'aigua introduir-la dins de la torreta que ja tenim pintada. D'aquesta manera s'introduiria el coll dintre amb la terra i de manera natural l'aigua, és a dir, de manera natural les arrels de la planta anirien absorbint l'aigua que necessiten. I fins aquí tot. Espero que us hagi agradat i que ho pugueu fer a casa i us agradi tant com a mi.